Una tardó, diferé. La meva estimada tardó es vestirà de dubtes i incerteses. I res serà el mateix de sempre. Els seus grocs, ocres i verds lluminosos seran més cendrosos i foscos que mai. I les seves tempestes, una explosió d'aires i pluja, plenes d'incògnites, pors i inseguretats. I res serà el mateix de sempre. Les tasques d'aquest temps, tan desitjades, tindran que fer cua, una rere l'altra. Nosaltres sospirarem per tornar a retrobar-les, però el que és segur és que res tornarà a ser el mateix de sempre. Alluvió de perill difícil, molt difícil de solucionar. Mari.